Quan una activitat presenta molèsties, hi ha una sèrie de denúncies i al final arriba a la justícia i diu que aquesta activitat no pot continuar, no queda un altre remei que tancar-la. Però jo diria que és anecdòtic, estem parlant de 2 o 3 activitats en el marc d'una ciutat que està viva, que contínuament té moltíssima oferta empresarial, lúdica, d'oci, festiva per a consumir i que, per tant, jo generalitzaria dient que Gandia està treballant molt bé. Així els xiringuitos han estat treballant tots els dies en activitats musicals, activitats esportives, zumba, per a donar-li un poquet de marxa també al visitant, al turista de la platja, i no han presentat molèsties. Els restaurants, les cafeteries, les geladeries, els pubs han treballat dins de la normativa i han treballat bé, s'han enregistrat menys queixes veïnals. També és de veres que la policia ha actuat d'ofici i ha anat darrere de tota aquella conducta que maltractara la ciutat. I jo crec que hem generat un ambient de convivència que era el que es buscava i del que es tracta, que no espantallar a ningú, que diu que aquesta ciutat tot el món és benvingut mentre vinga a disfrutar-la en condicions de normalitat i per tant hem tingut una molt bona campanya, però sobretot perquè el sector empresarial ha treballat molt bé.